puta mare, tio. O no? De puta mare. Impressionant, un motor show que ha estat molt ben organitzat, hem estat molt ben atesos, gràcies, millor que a casa. Ojo, Segueix. Vam fer que ens dutxàvem apretant botonet. Bé, el sopar, què tal? El sopar, espectacular. Cars per alimentar mig Àfrica. No tinc més, ja no tinc més. La veritat que molt bé, a punt de tornar-hi l'any que ve.